Som na Catalina, visc a Sant Joan, municipi d'interior de Mallorca, tenc 62 anys. Els meus primers contactes amb la mà varen ser a partir dels 10 anys que a casa varen comprar uns 600. La nostra platja de cada diumenge en l'estiu era Sillat. I especialment a la part de les roques, en el Mollet. Abans no hi havia joguetes, però nosaltres teníem molta d'imaginació. El primer que feien quan arribàvem era anar per damunt les ratlles a veure si trobàvem qualque closca de sipi. Perquè aquestes closques de sipi eren les nostres barquetes per poder jugar. Aquestes closques suraven damunt l'aigua i nosaltres en feien carreres. Carreres fins que arribàvem empenyent l'aigua amb les mans i la closca se movia fins que arribava serena. A vegades, a la closqueta, a damunt, hi posàvem, si en trobàvem, una ploma de virat. I era el màstil. Solíem fer carreres. I aquestes carreres sempre acabaven igual. Qualcuna s'enfonsava, qualcuna arribava a serena. La primera que arribava a serena era la guanyadora. Ah, a vegades, mos passava que s'enfonsava, que entrava aigua i havies de tornar a començar. Sempre en solien trobar a damunt les roques, ja que els pescadors, quan arribaven, feien el peix net allà mateix en el mollet. Passaven molt de gust de jocs senzills.